Ara us explico una tècnica creativa per forçar el cervell. Hem estat pensant com solucionar aquest repte amb l'usuari tipus. ¿Vale? Doncs ara el que heu de fer és al revés. És el que en diem invertir el problema. Ho poso un exemple. Si per exemple dius, com podríem guanyar més diners fent nous productes? Com revertim el problema? Com podem perdre diners amb els nous productes? Doncs el nostre cervell ens obliga a pensar en negatiu. I aquí una altra vegada estiro de la neurociència diu que pensem més ràpid i posem més solucions o trobem més idees si pensem en negatiu. Li doneu el tomb al vostre enunciat. L'enunciat que tenim el passem a negatiu, li donem la volta, per això es diu reversió del problema, i a partir d'aquest nou enunciat que està canviat, comencem a generar idees.